Tindrem el clapé, recuperarem ses basses per observar fauna, li ensenyarem a fer censos de tors, de tòrtera, de diferents espècies també, i bueno, recuperarem els conreus. I clar, quan fas això no només recuperes una espècie, se n'aprofiten totes. Llicència d'obres per reformular i de totes les necessitats d'acord també amb els propietaris. Costa, al mig, aquesta ja s'ha llevat, i aquí hi haurà una sala gran. Blanc, en terra, tot en grau, i això, com que és un postís, tot això s'ha. Gracias.